Alguns d'ells tanquen al migdia per desinfectar entre torn i torn de treballadors. D'altres han habilitat, de la manera més casolana possible, dispensadors de guants perquè tothom se'ls posi obligatòriament, això sí, a l'entrada. A més, sempre s'han de respectar les mesures de seguretat oportunes, és a dir, la distància entre clients, sobretot a les cues.